Al Club Hoquei Olot se li va escapar el torneig d'hoquei de les festes d'altura. El seu adversari, el Club Hoquei Palafrugell, es va mostrar més fresc i va passar per sobre dels olotins. La primera part va ser més disputada. Als 10 minuts de joc es va avançar el Palafrugell amb un gol de Joni. Uns instants després arribava el segon obra de Gerard i així acabava la primera meitat amb 0-2 a favor dels visitants. La segona part va ser un recital del Palafrugell, però abans el Club Hoquei Olot va retallar distàncies amb un gol de Lluc Jiménez. Semblava que els olotins es posaven al partit, però dos gols molt seguits del Palafrugell van acabar de decantar la balança. A partir de la primera part ens han apretat una mica i ens ha costat força. La segona part hem baixat una mica físicament i el resultat no ha estat el que esperàvem, però bueno, toca seguir treballant. Un partit, bueno, que ells en la primera part han estat molt presents en el partit, em sembla que un 2-0 a favor nostre, ens ha costat bastant, tenim molta bola, com és una mica normal, tenim una categoria per sobre d'ells, però bueno, no han estat molt ben posats, nosaltres bueno, hem anat jugant, necessitant més minuts, més temps, i bueno, és una part que ens ho hem posat una mica més fàcil ells i hem pogut acabar d'entrar. La segona meitat se li va fer llarga al CPA Colot, que va encaixar 3 gols més. Al final, 1-7 per al Club Hoquei Palafrugell, i un partit que li serveix a l'Olot per no baixar la guàrdia de cares al començament de la temporada.